Vinga, doncs, què significa Sinèrgics per mi? Sinèrgics per mi significa una experiència no només professional, sinó vital. Perquè ser emprenedor avui en dia, bueno, sempre ho ha sigut, però avui en dia és molt difícil. I ser emprenedor social encara més, és doblement difícil. Llavors, a part dels retorns socials que puguem fer a la comunitat, per mi ha sigut molt important el poder compartir aquells dies bons, aquells dies dolents amb altres emprenedors. Aquell dia que t'aixeques, que penses que el teu projecte no funciona, que no sé què li passa, i poder-ho compartir i que la gent et pugui ajudar, per mi és d'un valor incalculable. I a part també els dies bons i tot l'entramat de gent i de contactes que ens hem ajudat uns als altres, no? Per mi va més de lo professional, no? És algo vital i que ha sigut una de les experiències professionals doncs, potser de les més maques que he tingut. El millor de Sinèrgics per mi és la gent. La gent i l'equip que forma part i sobretot aquesta, no sé com ho diria, aquesta espontaneïtat que té com a entitat. Sinèrgics està fet des del cor i els que ho rebem també ho rebem i ho assumim. En el sentit de que sempre no és un coworking normal on vas i fas les teves hores, tens relacions o no si no te'n vas, sinó que tens la sensació de formar part de la comunitat. I això a sobre, fer-ho a través del retorn social, doncs encara li dona molt més valor. No? Un valor de les persones, un valor de la gent i de la comunitat. I de fet, crec que per nom de la majoria, un cop estàs a la comunitat de Sinèrgics, tot i que després puguis sortir, doncs sempre et quedarà aquell record i aquelles ganes de que si tens temps seguir col·laborant amb l'entitat. Com a anècdota, jo explicaria una anècdota fora del context polític i va ser molt graciós perquè recordo en ple moviment àlgid del procés aquí al barri, que a més es coneixen, hi ha dos personatges, el qual un era independentista i l'altre anava amb la bandera espanyola a la furgoneta. I a més es coneixen, Llavors va ser molt graciós perquè un d'ells, en aquest cas l'independentista, de quan en quan sortia al balcó i començava a fer un discurs polític, i a vegades no molt educadament. Però era molt graciós perquè en el discurs ficava els Segadors versió rumba, una cosa que és fantàstic. I com a contraprotesta, el unionista posava Manolo Escobar a tota castanya. Imagineu-vos la situació de portar un client i veure que a l'entrada de Sinèrgics es troba, per una banda, la versió rumba dels Segadors i per l'altra banda, que a més estan balcó a balcó, la versió del Manolo Escobar de Viva Espanya. No? Vull dir, l'home no va entendre res i després va veure com quan baixaven se'n anaven tots dos al bar. Vull dir que és